3 de 9 en folre, Castellers de Sants. Quan és gairebé un quart d'una del migdia, els borinots comencen la seva 24a diada castellera, la seva 24a diada, amb aquest 3 de 9 en folre, com diem, de confiança, amb aquest 3 de 9 en folre que, atesos els objectius que s'han de plantejar avui, no els ha de suposar cap problema. Veiem de cara, perquè ens entenguem, a les nostres posicions, a la nostra posició, el Pau Camprovin. Ell és el cap de colla dels Castellers de Sants, que no ens agradaria errar, però acaba mandat aquesta temporada, si no anem errat, després de 3 anys al capdavant dels Castellers de Sants. El folre que s'acaba de conformar tot seguit amb els terços col·locats, que s'ho acaben de mirar, que acaben d'ajustar vides. El folre doncs es conformarà, es col·locaran a la seva posició al pis de quarts. Veiem, com és habitual, l'ajuda entre colles a les pinyes. Veiem tant membres dels Minyons de Terrassa com membres dels Capgrossos de Mataró que acaben de conformar la soca del 3 de 9 en folre dels borinots. Els quarts que s'ho acaben de mirar i que hauran de ser, com diem, els que donaran l'hoquei d'un castell que no hauria de representar cap mena d'obstacle per als Castellers de Sants. I és així. Donen l'hoquei, diuen que sí, i ja ho sentiu, sonen gralles. Això vol dir intent vàlid de 3 de 9 en folre dels Castellers de Sants, que col·loquen ja el pis de 15, que no han de tenir cap problema per aquest castell de 9. Ara mateix els sisens comencen a remuntar les sisenes a la seva posició. La canalla que rep l'ordre ara mateix des de l'equip tècnic dels borinots per començar també a remuntar. Tenim a Pau Camprovin, com diem, al pis de terços. Les sisenes que s'agafen ara mateix, 3 de 9 en folre, Castellers de Sants, és el 8è intent de la temporada. Els 7 previs els han descarregat tots fins ara, per tant, facilitat màxima per als borinots. Per una diada en què es plantegen castells superiors amb el 2 de 9 en folre i manilles, també el final de 8 en folre i manilles. Dosos que arriben a la seva posició, ho fan ara mateix, un ajuda a l'altre, es col·loquen el castell que no presenta cap mena de problema. El folre que ni tan sols es mou. El 3 de 9 folrat dels Castellers de Sants, que compleix tots els pronòstics. Dosos agafats abans a la seva posició. L'acotxador entra tot just ara, l'enxaneta ja s'espera, el castell ha anat rapidíssim, el castell ha anat molt ràpid, l'acotxador arriba a la seva posició, ara farà les 3 passes l'enxaneta i gairebé sense despentinar-se, gairebé sense suar, 3 de 9 en folre carregat dels Castellers de Sants. El folre no es mou, ara és quan podria tenir brega aquest castell, però insistim, els Castellers de Sants ja fa molts anys que el fan, ja hi tenen la mà trencada, ja se'ls saben de memòria, ja són una colla gran perquè fan castells superiors. És que l'enxaneta ja és baix, l'acotxador tot just ara, els dosos surten de la seva posició i, insistim, ja ho hem dit a la carregada, però és que sense gairebé immutar-se, els Castellers de Sants, amb sisenes ara, deixant-se anar de mans, descarregaran el 3 de 9 en folre per començar amb molt i molt bon peu la seva 24a diada. És el 8è de la temporada dels Castellers de Sants, que descarreguen tot just en aquests instants i amb els 15 sortint de la seva posició. Els borinots, que si els calien credencials ja les tenen totes per afrontar més que presumiblement la torre de 9 en folre i manilles a la segona ronda. 3 de 9 en folre, de molt bona factura dels Castellers de Sants. 3 de 9 en folre, molt ben fet els borinots per començar la seva 24a diada.